poc temps, per tant anirem ràpid ja per fer la cloenda. Simplement dir que aquesta jornada, bueno, sempre ha estat, ja és la 12a jornada que fem, no? Sempre ha estat un espai de compartir informació, de generar coneixement i un espai de trobada que fent servir una expressió que han dit aquest matí que m'agrada molt, és un espai de presencialitat, no? I penso que és important perquè en un moment on els espais virtuals són els protagonistes absoluts de la vida professional, acadèmica, val la pena remarcar que aquests espais presencials on ens podem veure i posar-nos cara són molt importants. Bueno, cada any quan intentem dissenyar la jornada de treball social intentem buscar temes que puguen ser d'interès, que puguen ser rellevants o actuals. Aquest any vam pensar en el fenomen del sensellarisme, que tot i que no és ben bé un fenomen nou, sí que probablement el fet de posar-li nom i l'ha fet més visible i ara actualment està molt present en les polítiques socials, en les polítiques públiques de la majoria d'administracions, no? Estatals, autonòmiques i europees també. La jornada vam intentar estructurar-la d'una manera que hi hagués una primera part més conceptual, més teòrica, on la ponència del Manuel Aguilar i de la Virgínia ens han situat una mica la temàtica. No, el Manuel sí que potser no parla tant de sensellarisme, però sí que vam pensar que era important que pogués parlar de quina és la situació actual del treball social i en una societat com l'actual, tan canviant, on el canvi és un fenomen tan present i damunt, que els canvis es donen tan ràpid, com ens adaptem, no, en aquests canvis i quins són els problemes del treball social i cap a on hem de tirar o cap a on hauria de tirar el treball social. Després m'ha semblat també, volia destacar la presentació de la Virgínia, que ha conceptualitzat molt bé el fenomen del sensellarisme i ens ha il·lustrat una mica sobre aquest fenomen que tot i que, com deia, no és nou, sí que era per molta gent, no? Com hem dit abans, l'ha descobert fa poc. També destacar la presentació de les diferents experiències territorials, no? Des de Barcelona, Lleida, València, no sé si em deixo la Manresa. I finalment, l'última intervenció és fruit d'un grup de treball de treballadores socials que vam començar, si no recordo malament, l'any passat, amb l'objectiu de que es pogués recuperar el tema que han explicat del PMOC, del programa d'ordenació curricular, que ara no repetiré, però la idea era que això fos l'excusa, el punt de partida, i que d'aquí pogués sorgir coneixement en general, materials, coses que puguen ser útils al vostre col·lectiu, no? A la vostra tasca, que us puguin servir per la vostra tasca diària. En aquest sentit, el grup continuarà aquest any i l'any que ve i intentarem donar-li més protagonisme i que vagi generant coses que siguin d'utilitat, com he dit. També ens agradaria que des d'aquest grup sortís, si no de tots els membres del grup, d'alguna part i també d'alguna part del col·lectiu de treballadores i treballadors socials, la possibilitat de recuperar la comunitat de pràctiques de treball social que va funcionar durant un temps, de fet, si no recordo malament, va ser la primera que va aparèixer. Ens agradaria recuperar-la perquè pensem que és un espai que pot ser molt interessant perquè siguin les pròpies treballadores i treballadors socials, no, qui parlen de quines necessitats tenen, de quins projectes poden tirar endavant i en definitiva quina classe de coneixement poden generar i els hi pot ser útil. Bé, jo res més, perquè si no ens allargarem massa, li dono la paraula al cap del Servei de Medi Obert, al Joan Pere Queralt. Bueno, però bé, arribem al final. Malauradament, sent l'hora que és, agraeixo també que la sala que hem mantingut encara part del seu aforament. Jo seré breu, sí que recollir una mica les paraules que he dit al principi al Jesús Martínez. Efectivament, fa 12 anys que any rere any anem fent aquesta jornada i sí que des que vam començar fins a tots els processos que hem anat desenvolupant
sí que aquesta jornada ha mantingut el seu nivell d'interès, suposo també perquè els temes que tractem i l'objecte també de la jornada de poder compartir espai entre tots vosaltres, doncs també va orientat una mica a aquesta objectiu també de lo que és la jornada, no? Sí que la demanda que han tingut aquest any, segurament és la primera vegada que es donat, han sigut més de 160 persones que han fet la seva inscripció, segurament aquesta grup de participació no havia sigut mai tan gran, segurament també per les pròpies característiques pot ser de la jornada, no només pel contingut de l'objecte d'ella, sinó també per les persones que hi participen, no? Jo des d'aquí vull agrair a totes les persones que ens han ajudat, que han participat, que han aportat el seu punt de vista, que ens han enriquit i també emmarcar de cara a futur, que tenim uns reptes en aquest àmbit del sensellarisme amb els que estem treballant i que, bueno, l'Anna comentava, hem vist aquí tota una sèrie de recursos i eines que té, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona o altres ajuntaments i que no coneixem o a vegades no tenim. Bé, també dir-vos que, com han dit també la Núria, fa un any que vam establir el primer contacte també amb l'Ajuntament de Barcelona, que això és un procés, que han muntat un grup de treball on estan treballadors socials dels diferents centres que també participen en aquest grup i la idea és establir, arribar a establir protocols, establir eines de coordinació per afavorir després tallar-vos a vosaltres quina és la manera de poder interactuar i quines són les maneres en què hem pogut arribar amb les diferents administracions, amb el Consell de Barcelona i si podem fer amb altres també ho farem, no? És lent, esperem que no sigui 4 anys com es va costar amb el Departament de Treball, com vam fer el protocol de coordinació pel tema de la dependència i la discapacitat, que ens va costar també molt desenvolupar. Són processos que a vegades tenen el seu timing també, no? També fruit de lo que és l'acord de govern que hem comentat abans, del desembre de l'any passat, es va crear l'estratègia per abordar el problema del sensellarisme, on s'ha creat un grup de treball on hi ha diferents departaments de la Generalitat, on hi ha entitats socials, on hi ha administració local, i des d'aquí s'ha fet tot un treball que nosaltres des del departament ens hem encarregat també poder-hi participar i poder aportar. Aquest projecte lidera el Departament de Treball, Afers Socials i Família i l'Agència Catalana de l'Habitatge, i nosaltres estem ara en aquest procés també d'aportar l'estratègia. Jo espero que quan acabem tot això també poguéssim posar a l'abast de tots vosaltres els diferents compromisos i acords que poguéssim també arribar, no? A nivell de xarxa, a nivell de recursos, etc. No? I després també que estem treballant amb un grup, estem treballant també dintre del que és un acord marc que tenim amb la taula del tercer sector, que estem treballant el desenvolupament d'un procés de transició de la persona a la comunitat, on tenim dos centres pilots que també, juntament amb aquest cas Brians 2 i Ponent, esperem també poder arribar a espais de coordinació, a espais on trobem necessitats de treball, de compartir, i que després ho poguéssim posar al vostre abast, no? Jo, sense més, agrair-vos la presència i, no et quedes una mica tard, agrair-vos i hem passat també per l'any que ve. No? Moltes gràcies i fins la propera. Cool.